Bon dia a tots i a totes. Jutgessa degana, directora general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, directora del Centre de Mediació de Catalunya, autoritats, membres de la Judicatura, ponents, professionals de la mediació, bon dia a tothom. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos avui en aquest acte que fixa un rumb de present i de futur en la gestió de conflictes. El món va cap aquí i Catalunya no pot quedar-se enrere. En el passat, la mediació i els ADRs es veien com un element innovador, però petit i sempre subordinat. Un procés de mediació podia ser un intent tímid de solucionar controvèrsies, però res podia comparar-se amb l'autoritat del jutge o la jutgessa. Òbviament, la feina de la judicatura és imprescindible, igual de necessària que sempre, però a poc a poc ens anem adonant com a societat que no tot el que ens passa ha d'acabar als jutjats. A poc anem entenent que la mediació i els ADRs són també eines a utilitzar, són eines centrals i no subordinades en la gestió dels conflictes. A mig termini això es tradueix en un objectiu clar i possible, que la mediació i els ADRs esdevinguin la resposta normal i habitual als conflictes. Amb la col·laboració del poder judicial i també del conjunt dels operadors jurídics, en aquest mandat hem donat un impuls destacat a la mediació pensant precisament en aquest objectiu. El projecte que avui presentem és una peça més en aquesta estratègia de país de foment de la mediació i dels ADRs. Per explicar-vos una mica el context del que avui presentem, l'any 2022 es va posar en marxa als jutjats de Barcelona l'anomenada unitat col·laborativa formada pel personal del Centre de Mediació de Catalunya i per personal del deganat. L'objectiu d'aquest instrument és i era i és donar a conèixer la mediació i els ADRs en l'àmbit de l'administració de justícia, així com també incrementar la derivació i l'ús d'aquestes tècniques en els operadors jurídics i el personal judicial. I en aquesta línia avui presentem diverses novetats a la Ciutat de Justícia en col·laboració amb el deganat de Barcelona. La directora Barral, la degana Ferrando, us donaran més detalls d'aquestes novetats. Estem parlant de projectes pilot de mediació exprés en l'àmbit civil, de mediació en la sustracció de menors i d'un programa experimental de mediació en la jurisdicció mercantil. Estem també, a nivell de Catalunya, duent a terme experiències similars a Manresa, a Vilanova i la Geltrú i a Sant Feliu del Llobregat i Badalona. També es preveu implantar aquesta iniciativa a mig termini. Així doncs, a poc, però de manera decidida, la mediació i els ADRs van guanyant terreny arreu del territori i la singularitat d'avui és que, o del que presentem avui, és que Ciutat de la Justícia desenvolupa, com us deia, des de fa un temps experiències d'aquest tipus i per les seves dimensions, per la seva importància simbòlica, és de destacar i representa un avenç innegable en aquesta línia. I més mediació vol dir que desconjuncionem els jutjats i que aconseguim una justícia més àgil, però també vol dir més mediació que el ciutadà s'eleva com a protagonista dels seus propis conflictes sense necessitat d'externalitzar els seus problemes a una tercera persona. I més mediació vol dir que transitem d'una cultura de la confrontació a una cultura de l'acord. I aquest canvi cultural contribueix a contribuir o construir un país més convivencial, més cohesionat, amb més confiança interpersonal. Les societats amb llaços comunitaris forts funcionen millor i els ADRs, la mediació, són peces imprescindibles en el seu desenvolupament. I per aquest motiu hem cregut des de l'inici del mandat i ho continuem creient que és imprescindible
que institucions, operadors jurídics, el conjunt de la ciutadania, seguim col·laborant, treballant conjuntament per poder falcar pràctiques d'aquest tipus, per poder falcar una cultura mediadora a casa nostra. I ja tanco la meva intervenció, com no pot ser d'una altra manera, agraint la bona disposició a la jutgessa de Gana, als jutges, jutgesses, magistrats i magistrades, pel seu compromís amb la mediació en aquestes experiències que s'han tirat endavant, i evidentment també al conjunt de treballadors i treballadores del Centre de Mediació de Catalunya per la seva feina incansable. També a totes les persones, doncs, moltes de les que esteu en aquesta sala, que de fa molts anys treballeu pel foment de la mediació, els altres ADRs, i que doncs esteu creant aquest caldo de cultiu perquè aquestes experiències realment fructifiquin i es consolidin, com deia, com a una eina també quotidiana i normal en la resolució de conflictes. Moltes gràcies a tothom i passo la paraula a la directora Barral. Ja està, sí, se'm sent, eh? Molt bé, bon dia a tothom. Certament és peculiar el programa que els plantegem avui de Mediació Express. I ha sorgit una mica de la voluntat d'acostar els ADR i en concret la mediació al món judicial. De fet, el Centre de Mediació de Catalunya des de l'any 2020 té una unitat col·laborativa amb un espai físic a la Ciutat de la Justícia per intentar col·laborar i dur a terme programes de difusió i d'implementació de la mediació en el món judicial. I una mica una de les tasques d'aquesta unitat col·laborativa que s'ha revelat doncs, una experiència d'èxit, tot i que en principi era com experimental i es va plantejar com un pla pilot, ha estat aquesta de la mediació express que va en l'àmbit civil, que va començar a l'any 2022. Van fer una primera fase del maig del 22 al març de 2023, a on van tenir una sèrie de dades interessants. Després els participants de la segona taula, que són els veritables protagonistes d'aquest programa, els explicaran més, però sí que voldria destacar el fet de que hi va haver en aquest període 113 derivacions a mediació, de les quals van acabar generant 103 processos de mediació, 45 dels quals van ser amb acord. Això vol dir una taxa d'èxit de més del 40%, molt, molt propera al 44%. No? Per tant, la taxa d'acord és molt elevada en aquesta experiència i ens ha fet pensar, no, després d'avaluar aquesta primera fase, que seria interessant començar una segona fase, i a la vegada que també podíem portar aquesta experiència, com ja ha mencionat la consellera, a d'altres jutjats de fora de la Ciutat de la Justícia que podien també tenir una experiència similar. No? Vull destacar alguns dels trets bàsics d'aquesta experiència de mediació express. Què vol dir una mediació express? Una mediació express vol dir una mediació que es fa en una única sessió, moment abans de la vista prèvia a la qual les parts estan convocades. Això vol dir que la implicació de les jutgesses i magistrades, que després els parlaran, i de tots els que intervenen en aquests programes, tant a la Ciutat de la Justícia com fora, és fonamental. I és fonamental perquè són les jutgesses, els jutges en general, o les jutgesses en aquest cas, els que valoren la possibilitat de que un cas sigui derivat a mediació i són les que suggereixen aquesta possibilitat i les que proposen la mediació a les parts, que les parts en aquell moment són lliures, com ja saben, la mediació és voluntària, d'acceptar-la o no. I aleshores es comença a treballar amb els mediadors de la nostra unitat col·laborativa amb una única sessió que es pot allargar 2 hores, 3 hores, de vegades una mica més, en els quals la jutgessa està esperant el resultat. Si hi ha acord, es recull l'acord davant del jutge, si no, doncs es continua amb el procés. Això vol dir que el procés judicial no se suspèn mai, no hi ha mai problema de terminis i realment han de passar en aquest tipus de programa aquells supòsits en els quals es tingui l'interès i la capacitat de poder arribar a un acord de forma ràpid. Quins són? Es parlarà molt després de les matèries que s'han generat. Permetin que els destaqui 3 dels àmbits en els quals ha funcionat. Comunitats de propietaris, conflictes veïnals,
reclamació de rendes i desnonaments, també aquí és possible un acord, i successions. Per tant, són àmbits que ja veuran que són tots de l'àmbit civil però no de família, perquè família té unes especificitats, que a priori ningú pensava potser que fossin susceptibles d'aquests acords exprés. Inclús és més, les quanties dels conflictes que s'han resolt per mediació són realment elevades. Inclús ja veuran com casos potser més banals, de menys import, no han arribat a acord i en canvi s'ha arribat a acord amb casos de fins a 600.000 euros, la qual cosa vol dir que les parts estan seient a la taula per una quantia prou elevada. Aquest servei es dona des de la unitat col·laborativa a la ciutat de Barcelona amb personal propi, de forma que és un servei gratuït per les parts, que poden decidir si accepten aquesta mediació o no. I hem decidit estendre l'experiència a d'altres ciutats en aquesta mediació exprés civil i també hem endegat un procés de mediació, una experiència de mediació mercantil, on ha donat sobretot fruits en l'àmbit de l'empresa familiar, cosa que era bastant obvi que podia passar així, i també estem a punt d'iniciar, encara no hi ha hagut casos, un projecte de mediació exprés en el cas de sustracció internacional de menors, intentant garantir el benestar del menor i la relació del menor amb dos progenitors més enllà de la resolució de l'assumpte al voltant del final de la relació o del divorci que puguin tenir els pares d'aquests menors per garantir, com deia, el seu benestar. Aquests programes de mediació una mica ens demostren diverses coses i són importants per això mateix. La mediació sempre torna una mica al conflicte a les parts i permet que les parts una mica diguin la seva, puguin aflorar problemes de relació personal, puguin fer aflorar situacions que en el passat han sigut complicades i que han generat un conflicte estrictament jurídic i són ells els gestors de la solució del conflicte. I això en l'àmbit civil s'ha demostrat doncs, molt adient. I és important també perquè les parts surten una mica de les limitacions del procediment, no? De la demanda, de la contestació, de la prova. No? Són capaços d'edificar una solució que els sigui agradable i que els sigui adequada. I la tassa d'èxit d'aquest programa civil, que és el que tenim analitzat, una mica ens diu que és un programa a repetir en el futur perquè ha donat molts bons èxits i que, per tant, també dins del context judicial, també dins del procés, també la mediació intrajudicial té un espai i és possible desenvolupar-se un procés de mediació en aquest àmbit. Evidentment, sempre sotmès a la voluntat de les parts, són les parts les que han de voler intervenir i després també permetin dir-me que aquests processos de mediació exprés tan concentrats en el temps demanen en el mediador unes habilitats molt concretes, no? De saber en molt poc temps situar-se en les posicions de les parts i anar endavant i poder generar la pauta necessària perquè arribi l'acord. Per tant, un cop més, inclús en contexts judicialitzats, és possible optar per la mediació i els ADR en una aposta de tornar el conflicte a les parts, de permetre que siguin elles les que diguin el que volen i el que han d'aconseguir en relació a aquest conflicte en concret, i això també ens fa dir que són les parts les responsables de l'acord, no? No estan deixant que un tercer solucioni el cas, sinó que ho poden fer les mateixes. Evidentment, aquesta via és una via complementària a la sentència judicial, als processos judicials i a la justícia, diguem-ne, tradicional. Cal veure en quin cas es pot optar per la mediació dins un procés judicial i apostar per ella quan realment tingui garanties d'èxit. Per tant, segurament aquesta primera fase ens donarà moltes eines per tornar a avaluar i tornar a veure el que funciona i el que no d'aquest programa per poder començar la segona fase i a la vegada anar extenent el projecte pilot en la jurisdicció civil a d'altres àmbits com ja hem fet en el mercantil i en la sustracció internacional de menors. Per tant, agrair a la degana de la Ciutat de la Justícia la seva col·laboració en aquest projecte
i a l'equip del centre de mediació que l'ha fet seu i que ha dedicat molts esforços amb un èxit molt clar, sobretot pel que fa als nostres mediadors, que després els parlaran i els explicaran com ha estat la seva experiència. I per descomptat també a les jutgesses que com dic, han realitzat un treball absolutament fonamental. Moltes gràcies. Pues buenos días a todos, buen día. Gracias al Centro de Mediación de Cataluña, a su directora Elizabeth Saltor, a la directora general Inmaculada Barras y, por supuesto, a la consellera Ubasart, por la colaboración que han mantenido con el Decanato de Barcelona y con los jueces, los juzgados de Barcelona, para impulsar diversos proyectos de mediación intrajudicial. Gracias también a los magistrados que han participado. Gracias a Roberto García Ceniceros, que fue el que tuvo la idea y además nos ayudó a impulsar este proyecto de la mediación express. Y a Mercé Caso, que me hace muchísima ilusión verte aquí, Mercé, porque ella es quien ideó, impulsó en su inicio la unidad colaborativa que va a dar, yo creo que mucho de sí, porque es una plataforma maravillosa, magnífica, para poder emprender un montón de proyectos, y a veces no más, porque no tenemos más tiempo, pero fue una gran idea, Mercé, y por tanto yo creo que eso hay que felicitarte hoy. Y muy especialmente a mis compañeras, a las magistradas Marta Montañez, Susana Casañ, ellas han sido el alma, la esencia de que este proyecto de mediación express haya tenido éxito. Y sin ellas hubiera sido imposible. Gracias por vuestra vocación de servicio público, por el esfuerzo que habéis dedicado, por sacar tiempo cuando no lo teníais para cuadrar agendas y por vuestra profesionalidad. Ellas son las que han seleccionado los casos susceptibles de ser derivados de entre los casos que llevan en sus juzgados, que es una de las claves del éxito, el saber qué casos pueden ser derivados. Luego, por supuesto, se inicia el proceso que tiene que ser voluntario de información y si las partes deciden entrar ya en el proceso de mediación entran, pero esa selección es muy importante y también cuadrar agendas muy complicadas porque los juzgados de primera instancia de Barcelona tienen agendas saturadas y a muy largo plazo, y ellas han conseguido pues cuadrar estas agendas con el equipo de mediación, con los dos técnicos que también ayudaron a arrancar a impulsar este proyecto, Joan Sendra y Elizabeth Barnadas, que también os doy las gracias porque la verdad es que habéis hecho un trabajo excelente. Y dicho esto, también quiero hablar de la idea de que existan dos sistemas, el sistema judicial, el proceso judicial y el proceso de mediación intrajudicial, porque no creo, ni lo vemos, ni debemos verlo, ni lo vemos como dos procedimientos confrontados. No son procedimientos que choquen entre sí. Todo lo contrario, son complementarios y la ventaja y el valor que tienen es que abren un abanico de posibilidades a las partes, a los intervinientes, a la ciudadanía, para que en cada caso concreto, cada caso es diferente, puedan optar, puedan encontrar cuál es el mejor procedimiento o el que se adapta a sus necesidades y a cómo pretenden resolver el conflicto. Ambos procedimientos, además, están dentro, forman parte de un sistema de garantías donde entramos los jueces. Porque la mediación intrajudicial termina con un acuerdo, puede terminar con un acuerdo, pero este acuerdo tiene que ser homologado judicialmente. Por tanto, va a haber un control judicial también en este proceso de mediación. Y una vez se homologa, adquiere la condición de título ejecutable en las mismas condiciones que si se tasase una sentencia. Los jueces no observamos la mediación como un mecanismo para descongestionar los juzgados. No creo que ese sea el objetivo. Ni para sacar casos de los juzgados. Se trata de ofrecer estas posibilidades, estas opciones a los ciudadanos, a las partes. Y ambos mecanismos requieren de fondos públicos.
No les extrañará porque todos sabemos que los juzgados, y yo hablo de los juzgados de Barcelona, necesitamos mucha inversión pública. Necesitamos a fecha de hoy, para poder dar una respuesta en un tiempo más razonable, inversión. Por poner un ejemplo, los juzgados de primera instancia de Barcelona de media están ahora recibiendo casi el doble de asuntos de los que deberían recibir para poder responder de manera asumible o para estar al nivel del módulo que nos establece el Consejo. Y bueno, serían necesarios 23 juzgados nuevos simplemente para poder estar en esa carga de trabajo asumible. Pero también los programas de mediación necesitan fondos públicos. De hecho, estos programas que hoy presentamos han tenido detrás una fuerte inversión también del Departamento, y los fondos vienen del mismo presupuesto, del Departamento de Justicia de la Generalitat de Cataluña. Esa es la vía que queremos seguir. Saber que abogamos por que los ciudadanos tengan a su disposición diferentes opciones para que puedan optar por la que más se adecue a su situación a la hora de resolver su conflicto, pero con la seguridad de que sí, siempre existirá el control judicial en todo caso. Gracias. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Avui, com bé sabeu, tenim el gust i el plaer de presentar-vos les experiències pilot que estem duent a terme a Ciutat de la Justícia en col·laboració amb el Deganat de Barcelona. En concret, la col·laboració amb l'Administració de Justícia s'està fent des de les unitats col·laboratives, que abans us hem explicat. En concret, la unitat col·laborativa que tenim a Barcelona, a la Ciutat de la Justícia, és gestionada pel Centre de Mediació de Catalunya, amb personal propi. En canvi, en els partits judicials ho estem fent amb la col·laboració dels col·legis de l'advocacia, que ens ajuden a implementar aquests projectes pilots que van naixent i que cada vegada estem implementant més en diferents partits judicials. Bé, com us deia, la unitat col·laborativa, en concret a Ciutat de la Justícia, va néixer l'any 2020 gràcies a l'impuls de la degana en aquell moment, Mercè Caso, que va tenir doncs aquesta brillant idea de crear aquesta unitat col·laborativa que signifiqués la col·laboració entre el deganat del Partit Judicial, en aquest cas del deganat de Barcelona, junt amb el Centre de Mediació de Catalunya. L'idea, l'objectiu, era sobretot impulsar la mediació entre els òrgans judicials per fer-ne difusió i també perquè doncs, es projectés doncs, l'oportunitat de la gestió de conflicte dins del procés judicial, la mediació coneguda com la mediació intrajudicial, però no només a jutges i jutgesses, també a personal LAG, a fiscals i també, per què no, a tots els operadors jurídics, tant advocacia com procuradors. Per tant, és una unitat de suport, col·laboració, impuls de la mediació i altres ADR als òrgans judicials. Fixeu-vos els objectius, les funcions claus. Impuls de la derivació judicial a mediació, difusió de la mediació, suport als jutjats sobre ADR en general i formació. També fem molt d'assessorament, també a la ciutadania quan ens consulten. L'àmbit de la unitat col·laborativa bàsicament és la jurisdicció civil i familiar, però també comencem, com us explicarem més tard, a treballar amb la jurisdicció mercantil i sabeu que també des de fa temps tenim un pla de col·laboració en l'àmbit contenciós administratiu que també està funcionant molt bé, però que avui no us explicarem perquè no és una experiència pilot, sinó que ja portem des de l'any 2017. Començarem amb els projectes que estem potenciant, el Pla Pilot de Mediació Express Civil. Aquest pla, us haig de dir, que va néixer a iniciativa de la degana de Barcelona l'any 2022, que ens va reunir amb el director general Joan Ramon Casals i a mi, junt amb el magistrat Roberto García Ceniceros, no el veig per aquí, però que en el seu moment doncs, va ser qui va tenir aquesta iniciativa, aquesta brillant idea de per què no fer mediacions amb immediatesa, in situ,
Sí, Roberto, ja te veo. In situ, en els mateixos òrgans judicials. Una idea que al principi, jo us haig de confessar personalment, vaig pensar, voleu dir que això funcionarà? Una sola sessió per arribar a acords amb el que ens costa moltes mediacions en l'àmbit civil i familiar, que ens anem més enllà de les 6 sessions ordinàries. Moltes vegades ens demanen més sessions extraordinàries per arribar a acords a les parts. Com quasi sense avisar-los, les parts amb els seus advocats que es posin d'acord en una sola sessió, en un parell d'hores, bueno, anem a intentar-ho, perquè a vegades també doncs, totes aquestes idees una miqueta així doncs, també no? Són un impuls. No? Em semblen, com a mínim, anem a intentar-ho. Ha de ser una experiència, si funciona estupendo i si no, doncs, bueno, ho haurem intentat. Això sí, amb recursos propis del centre, amb mediadors del centre, perquè com a mínim doncs, respondre i si no funciona, doncs, respondre des de la pròpia unitat i així es vam endegar aquest projecte gràcies a l'impuls de la degana. I de la col·laboració de les dues magistrades, de tant Susana com Marta, que es van implicar de seguida en aquest projecte. Bé, com veieu, el Pla de Mediació Express Civil és un pla d'intervenció ràpida des de la unitat col·laborativa en casos judicialitzats, que per les seves característiques necessiten una mediació amb immediatesa. És la pròpia autoritat judicial qui fa aquest filtratge, qui considera que aquest assumpte és mediable o no, que es poden arribar a acords o no. Jutjats participants en aquesta primera fase, que no us he dit, però crec que abans la directora general sí que us ho ha dit, va començar el maig del 2022 i va acabar el març del 2023. Jutjat de primera instància número 13 de Barcelona i el jutjat número 37 de Barcelona. Quantia de les mediacions? Sense número. Al principi sí que vam dir d'establir una quantia límit, 3.000 euros i tal, i al final vam veure que no, que es podia ampliar, perquè al final no és tant aquest el factor determinant d'arribar a un acord. Matèries, com veieu aquí, tot. Trànsit, indemnització per danys i perjudicis, incompliments de contractes, reclamacions de rendes de desnonaments, danys corporals i materials, successions, declaracions de nulitat, de testaments i clàusules contractuals, etcètera, etcètera, etcètera. Aquesta és la casuística, és molt diversa, però aquesta és la que més es va derivar a mediació. Nombre de derivacions judicials, en van haver-hi 113, 103 que es van iniciar, o sigui que les parts i els seus advocats van estar d'acord en intentar-ho, com a mínim, i acabades amb acords 45. Això és una taxa d'acord d'un 43,7%. Per tant, nosaltres considerem que és un resultat doncs, molt satisfactori. Que sapigueu que l'acord, bueno, aquí diu un 40%, però ja us dic que és un 43,7%, no? Per tant, supera aquest 40%. L'acord de mediació s'homologa el mateix dia de la vista, o sigui, si les parts arriben a un acord, com que la sala es fa en una sala de mediacions que ja vam habilitar just gràcies també a la col·laboració de gerència, no? De la Ciutat de la Justícia, és una sala de mediacions que està contigua a la sala de vistes. Doncs una vegada les parts amb els mediadors arriben a aquests acords, s'homologa a la sala de vistes al costat. Val. Després us explicaré una miqueta els trets essencials que han implicat aquesta primera fase, no? Les conclusions i les recomanacions de cara a una segona. Simplement de cara a aquesta segona, que iniciem ara, aquesta segona fase, vist doncs, que els resultats eren tan satisfactoris, ens vam reunir amb el degarat, amb les magistrades i amb els mediadors i vam decidir per què no continuar amb aquest projecte experimental, però reconduint aquells aspectes que eren millorables. Com veieu, les persones mediadores ja no seran dues persones del centre, l'Elisabet i el Joan, que han fet molt bona feina aquesta primera fase, com després us exposaran, sinó amb persones del nostre registre de persones mediadores, que certament quan vam començar a iniciar aquesta primera fase molta gent ens venia a dir escolta'm, per què no participem? Nosaltres també volem participar. Doncs ara s'està donant aquesta oportunitat. No? Per tant, són persones del nostre registre, es gestiona amb una agenda digital compartida, com en la primera fase. En el moment previ a celebrar la vista, les magistrades presenten la persona mediadora i proposen a les parts la possibilitat de la mediació, perquè evidentment
ja ho sabeu, és voluntari, per tant, si les parts no estan d'acord, no es continua. Però si les parts estan d'acord, és quan es procedeix a la mediació. Es recullen dades, indicadors, és lògic, perquè nosaltres hem d'avaluar si això està funcionant, no? Sempre respectant la confidencialitat. Tenim 3 sales de mediació i estem intentant doncs, trobar-ne més, perquè la idea és que se sumin més jutjats al projecte. Sembla que hi haurien 3 jutjats més que se sumarien a part del jutjat 13 i el 37. S'estan duent a terme aquest projecte pilot en l'àmbit civil, s'està duent a terme, com veieu, a més partits judicials, perquè la idea de seguida ha engrescat, i torno a insistir, és gràcies als jutges i jutgesses que creuen que això pot ser un mecanisme, no tant per descongestionar el jutjat, sinó per què no, per resoldre un conflicte que no tenia potser que haver estat judicialitzat. Per tant, estan col·laborant amb nosaltres des del Col·legi de l'Advocacia de Manresa, Partit Judicial de Manresa, en l'àmbit familiar, Vilanova i la Geltrú en l'àmbit civil i familiar, gràcies també a l'impuls de dos jutges, en concret el Pedro Izquierdo i la Mínia, que han cregut molt en aquesta possibilitat i ens estan ajudant molt a implementar-ho, ja porten pràcticament un any amb aquest projecte de mediació civil i familiar, express. Val a dir que Vilanova i la Geltrú ho estem fent amb el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, que ens està ajudant moltíssim també. I per tant, agrair-vos, aquí hi ha algun representant, doncs, la vostra col·laboració. I a part d'això, Ciutat de la Justícia i Badalona, que sembla que potser ho podíem començar a implementar abans de finalitzar l'any, i Sant Feliu, que hem tingut també els primers contactes i que també estarien interessats. Conclusions d'aquest projecte, i el vist que quasi portem ja 2 anys amb tot això. Les conclusions és que es valora positivament, sobretot l'oportunitat que dona la mediació de seure a parts i lletrats en una sola taula per buscar solucions compartides per al seu litigi. És un treball en equip, conjunt, per crear una solució pacífica. S'humanitza la figura de l'autoritat judicial, la fa més propera, més implicada en la resolució pacífica del conflicte i en aconseguir un resultat satisfactori, no?, per tothom. Realment, sense aquesta figura judicial, això no es podria implementar. Per tant, poso en valor tota la tasca que estan fent, tant Susana com Marta, i us felicito, perquè són les que conviden a les parts. Simplement les conviden, però les parts, com que és l'autoritat judicial la que les està convidant, junt amb els seus assessors, doncs veuen que realment ha de ser una oportunitat que, com a mínim, intentar-ho. No? Es facilita la resolució del litigi, especialment la part tècnica de la resolució, amb la participació dels pèrits. Moltes vegades, no sé si hi ha algú de l'associació de pèrits, però també han ajudat molt en resoldre segons quins assumptes. Dona a les parts la possibilitat de finalitzar el procediment judicial en el mateix acte. És una eina de difusió directa a la ciutadania, certament, per als operadors jurídics també, no?, i per als membres de l'administració de justícia, però sobretot per la ciutadania. I es dona visió a aquestes polítiques públiques de pacificació de conflictes, diguem-ho així. Finalment, la gratuïtat i la manca de costos realment afavoreix que les parts s'avinguin com a mínim a intentar-ho. Algunes recomanacions. Ha funcionat molt aquesta eina de la comediació, és a dir, 2 persones mediadores. En el nostre cas, l'Elisabet i el Joan, que van fer molt bon entente, molt bon equip, venen de disciplines i d'àmbits diferents i es van complementar. Són persones doncs, que evidentment tenen molta expertesa, però el fet de venir un de l'àmbit jurídic i l'altre de l'àmbit d'educació social doncs, ha ajudat molt a buscar aquests equilibris. No? Per tant, nosaltres recomanem que es puguin fer aquestes mediacions, que a més són in situ, que es puguin fer mitjançant la comediació. També per la complexitat de tot plegat, la multitud de parts, el fet de la immediatesa, l'avaluació de discussions estratègiques i, al final, doncs, també la complexitat de tot el procés. Com a equip de mediació, doncs, també és recomanable que siguin equips estables, que coneguin els mateixos titulars dels òrgans judicials, amb una formació específica en l'entorn i la dinàmica judicial. Agenda compartida. Això es recomana. A nosaltres ens ha anat molt bé. Bàsicament és entre el Centre de Mediació de Catalunya i les oficines judicials.
a Manresa, i a Manresa Vilanova també ho estem fent amb la col·laboració del Col·legi de l'Advocacia. És molt important aquesta agenda també compartida, no? I una de les recomanacions que nosaltres també fem és que es pugui donar publicitat, no? Que d'alguna manera la resolució judicial ja reculli que aquella resolució judicial és fruit d'un acord arribat entre les parts mitjançant la mediació. Per això és una de les recomanacions de cara a aquesta segona fase que ara implementem. El suport administratiu, lògicament, per recollir dades i per tot el que implica, i el control de qualitat. Nosaltres, com a centre, estem molt implicats en aquests projectes i fem una supervisió directa de tot, de recollir dades, per després poder-ne fer l'avaluació i veure si realment això funciona o si cal reconduir algun aspecte. Bé, ara, per no entretenir-me més, aniré a explicar-vos altres projectes que ara endeguem, o sigui que aquests aniré més ràpida perquè són més nous. Els jutjats mercantils, amb la col·laboració del jutge Fernández Seijó, aquí també va néixer, això l'any passat, a proposta del deganat i del jutge del mercantil número 11, el jutge Fernández Seijó, que avui ha tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos també i que participarà en la taula, ens van presentar aquesta iniciativa, no? De per què no fer un programa pilot, també d'experimentació en l'àmbit mercantil, però un híbrid entre la mediació express i la mediació ordinària. O sigui, tots sabem que els assumptes mercantils tenen una certa complexitat, influeixen molts factors i en una sola sessió és molt difícil arribar a acords. Però, en canvi, potser amb dues sessions, màxim tres, es podria possibilitar. I és la idea, la iniciativa que va tenir, penso que molt brillant, el jutge. I així ho vam fer i vam muntar aquest programa. En principi, ara està participant també el jutjat número 12. Com veieu, el procés és el següent. L'autoritat judicial, el jutge, l'AG, és qui decideix si realment aquest assumpte és derivable a mediació i es pot arribar a algun acord o no. Per tant, aquest filtratge ens ve gràcies a aquest diguéssim, immersió en l'assumpte que pugui fer el jutge, no? de fer aquesta derivació. Les parts són citades a l'audiència prèvia i a criteri del jutge, si ho considera adient, les convida a una sessió prèvia de mediació, abans de la vista i sempre acompanyades dels seus assessors legals. Efectuada aquesta sessió, els hi plantegen si realment volen continuar amb aquest procés de mediació o no. I és aquí doncs, on comença aquest procés. El judici no se suspèn. Si la mediació acaba amb acords, les parts poden homologar-lo parcialment o totalment i, en conseqüència, si s'homologa, inclús poden tancar aquesta via judicial inclús altres processos que tinguin també en curs i que estiguin connectats. Matèries. Bàsicament, assumptes societaris, és a dir, relacions entre societats i els seus socis, negociacions entre empreses i proveïdors, demandes de reclamacions de danys i perjudicis, empresa familiar, transport aeri de mercaderies, acompanyament previ a procediments concursals, competència deslleial. Aquests serien els assumptes que, en principi, podrien ser mediables, perquè no tot és mediable, ja ho sabeu bé. Les persones mediadores que intervenen en aquest programa són persones mediadores especialitzades en dret mercantil, col·legiades en el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, inscrites i en actiu en el nostre registre, perquè val a dir que aquest projecte l'estem duent a terme gràcies també a la col·laboració molt estimada del Col·legi d'Advocats de Barcelona, que també ens està acompanyant i ens està ajudant molt en la coordinació de tot plegat. Per tant, són persones mediadores, tenim un llistat reduït, unes 21 persones, que pertanyen a aquest col·legi i que estan en actiu en el nostre registre de mediadors. Lògicament, perquè funcioni, és un programa que no té costos per les parts, és gratuït. Nosaltres ens encarreguem des del departament de sufragar aquests costos i aquests honoraris a les persones mediadores. I també des del centre es coordina aquest procés, no? Es facilita la documentació, reunions de seguiment i assessorament, sempre amb la col·laboració del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Bé,
Aquest programa ha entrat en funcionament el 20 d'octubre, per tant, portem 6 mesos i una miqueta més, i per tant, està en el seu naixement. En principi està previst la seva durada per un any, però també ja veurem i ja valorarem la comissió de seguiment doncs, si continuar amb la seva implementació o bé doncs, reconduir també alguns aspectes, no? Per això la recollida d'indicadors. I finalment us explicarem el darrer programa, que és el de mediació en casos de sustracció internacional de menors. Aquest sí que està recent sortit del forn, encara no l'hem posat en pràctica, tot just hem estat treballant en una guia, junt amb el deganat, i amb les magistrades dels jutjats de família que hi participaran. Són 8 jutjats de família especialitzats en el procés de sustracció de menors. A iniciativa i proposta també del deganat. Fixeu-vos que sempre és a proposta del deganat, perquè són els jutges els que veuen l'oportunitat i per això nosaltres estem realment molt contents, no?, de que hagin pensat en nosaltres en intentar, no?, iniciar aquests processos de mediació per, no només per descongestionar els jutjats, sinó també per facilitar aquests mecanismes a la ciutadania. Per tant, va néixer a iniciativa de la magistrada Dolors Vinyes, que es va posar en contacte amb nosaltres, del deganat també, i també de Regina, la coordinadora amb jutjats de família en processos de sustracció internacional de menors. Bé, en quant als objectius. En principi, quan des dels jutjats s'ha d'iniciar un procediment de sustracció internacional de menors, el jutge o jutgessa proposarà a les parts derivar el cas a mediació. Per què? Per minimitzar l'impacte que pot tenir en els menors. Ja sabeu que els menors tenen una situació doncs, d'alta vulnerabilitat en aquests processos i, per tant, a vegades cal establir unes mesures transitòries fins a la resolució judicial si no es torna el menor al seu domicili habitual. Per tant, la finalitat i els objectius d'aquest programa és permetre que els pares arribin a un acord d'una forma àgil i flexible. Protegir també l'interès superior del menor, això és molt important, i el seu dret fonamental de relacionar-se amb els seus progenitors. Restablir la comunicació entre els pares, que a vegades està molt malmesa. Facilitar un retorn natural del menor a la seva residència habitual i facilitar un règim de visites dels progenitors amb el menor. I com ho fem, això? Ho fem en coordinació amb l'autoritat judicial del país on es troba el menor sustret i la del país del domicili habitual del menor. Com es fa aquest procés? Doncs presentada la demanda de restitució del menor, el jutjat requereix la persona a qui s'atribueix aquesta sustracció perquè comparegui amb el menor i digui si accedeix a la restitució o si s'hi oposa. Si s'hi oposa, el lletrat de l'Administració de Justícia convoca els interessats i el Ministeri Fiscal a una vista oral, els cita. I en la mateixa resolució en la que s'cita les parts, se'ls convoca a una sessió prèvia de mediació informativa per informar-los de què consisteix la mediació, els seus avantatges, els seus trets essencials. La mediació, si s'avenen, pot ser telemàtica i el procediment judicial no se suspèn. El mediador també pot proposar als pares altres ADRs. És un programa gratuït per les parts, com us he dit abans, i al centre farem tota aquesta supervisió i seguiment del procés. Per fer tot això, hem dissenyat un protocol, d'acord? Conjuntament amb les magistrades. Aquest protocol, el que pretén, doncs, o guia, és doncs, gestionar tot aquest procés perquè sigui el màxim flexible, àgil, i a la vegada rigorós possible. La demanda civil de retorn del menor, la derivació judicial al centre, la mediació intrajudicial amb una sèrie de mesures cautelars i transitòries de retorn final i finalment la resolució judicial. A la vegada estem col·laborant també amb l'àmbit policial. Amb ells ens hem reunit amb els representants de Mossos precisament per explicar doncs, les possibilitats de derivació al Centre de Mediació Catalunya en aquests casos que hi hagin sustraccions a menors.
com a mínim, plantejar-los a les parts que hi ha oportunitats de diàleg i que mitjançant la mediació seria el mecanisme que podria ajudar-ho, no? Sempre i quan no hi hagi violència masclista. Llavors, és la policia la que proposa a les parts, doncs, abans de presentar la denúncia, intentar aquesta mediació i derivar-nos-ho al centre. Es preveu que aquest programa pilot entri en funcionament el darrer trimestre de l'any. I amb això, moltíssimes gràcies a tots per escoltar-nos i ara donarem pas als autèntics protagonistes d'aquests programes, tant del mercantil com el mediació civil, els jutges i magistrats, sisplau, pugeu a la taula, i els mediadors, evidentment, Joan i Elisabet. Gràcies a tots. Hola, mira, aquí. Aquí. Que no ens havien salvat. Vol que li guardi la motxilla? Sí? Molt bé. Sí? Estan bé? Bé, doncs continuem ara, com deia la Bet Saltó, amb aquest espai on realment viurem o volem explicar una mica, traslladar quina és la vivència dels protagonistes, no, d'aquests programes, doncs per tal de poder fer també aquesta pedagogia que ens agrada, sobretot des del departament, en aquest cas també en col·laboració amb les magistrades i el deganat. Quan els jutges opten per la mediació, aquest és el títol que hi hem posat a aquest espai, perquè bàsicament parlarem d'això. Els presento també a les ponents i ponents. D'una banda, la il·lustríssima senyora Susana Casany Navarro, que ella és magistrada del jutjat de primera instància número 37 de Barcelona. Benvinguda. Al seu costat, la il·lustríssima senyora Marta Teresa Montañés del Mas, magistrada del jutjat de primera instància número 13 de Barcelona. L'acompanya també l'il·lustríssim senyor José María Fernández Seijó, magistrat del jutjat mercantil número 11 de Barcelona. Benvingut. I al seu costat, la senyora Elisabet Bernades Vintró, mediadora del Centre de Mediació de Catalunya, i el seu col·lega també, el senyor Joan Cendra Montes. Benvingut a tots cinc. Comencem per la senyora Casany. Li demanaré com li arriba a vostè aquesta proposta de participar amb la seva col·lega d'aquest programa de Mediació Express. Com la reben i per què decideix engrescar-se? Bueno, nosotros, los magistrados de instancia de Barcelona, la verdad es que recibimos una comunicación, todos, a iniciativa de Roberto García Cenceros, que estaba en instancia en ese momento, invitándonos a sumarnos a este proyecto de mediación express. La verdad es que yo, que determinados asuntos había derivado los procedimientos a la mediación ordinaria, es decir, convocando a las partes con una providencia para que fueran a la sesión informativa, al centro de mediación, yo sí que me había dado cuenta de que este sistema no funcionaba. Nosotros no sabíamos qué es lo que pasaba cuando llegaba el señalamiento, porque esto nunca suspendía. Teníamos que estar un poco detrás preguntando qué había pasado, si habían llegado a un acuerdo, si no, si habían iniciado la mediación. Y pensé que este proyecto podía funcionar porque podía a lo mejor subsanar la parte de la mediación ordinaria que no funcionaba. Además, yo venía de un partido judicial en Hospitalet, donde había en ese momento muchos conflictos de propiedad horizontal, y ahí me di cuenta que el ayuntamiento tenía un sistema propio para, en esta materia, para invitar a las partes. Entonces, me pareció muy atractivo que fuera una mediación intrajudicial, que las partes pudieran ver que el juez estábamos implicados. Esto nos permite demostrar a las partes que nosotros nos hemos leído el asunto. No es que los derivemos a mediación y no tenemos ni idea de lo que están discutiendo, sino que estamos involucrados en solucionar su problema, porque cuando el particular o justiciable acude a la justicia es porque tiene un problema y lo que busca es una solución. Entonces, era una manera para mí de que se pudieran dar cuenta de que nosotros estábamos implicados en la solución de su conflicto
que a la vez esa solución podía ser, bueno, podía no, con la mediación son ellos los que llegan a esta solución, que la ejecución de ese acuerdo no, normalmente no es problemática, puesto que ellos ya se han implicado y ya se pacta cómo se va a ejecutar el acuerdo, y era una manera de demostrar que el juez conocía el asunto y lo sabía. Porque yo creo que Marta, igual que yo, cuando derivamos, en ese momento en la sala de vistas a las partes les invitamos para que hagan la mediación, nosotros demostramos que sabemos qué es lo que están planteando, porque evidentemente nos hemos leído la demanda, la contestación a la demanda, y en los casos en los que hay dictámenes periciales también nos hemos mirado los dictámenes periciales. Sabemos cuál es muy bien la controversia, cuál es el punto y dónde se puede llegar. Entonces, el poder implicar a las partes, el poder demostrar que el juez no se está quitando el asunto de encima, sino todo lo contrario, que está también implicado en alcanzar esa solución al problema, me pareció una idea fantástica, la verdad. Y entonces, pues la verdad es que me presenté voluntaria enseguida, porque dije, bueno, ya veremos cómo luego vamos a ir desarrollando este tema, pero la idea me pareció estupenda. Y luego, bueno, pues la verdad es que el proyecto es un proyecto dinámico, que hoy en día sigue siendo dinámico, porque nos preguntábamos mucho cómo íbamos a poder iniciarlo, qué ideas eran mejores, y al final yo creo que lo que más resultado ha dado ha sido tirarnos a la piscina y empezar. Hemos tenido mucha ayuda del departamento, mucha ayuda también de la gerencia, el poder contar con una sala para desarrollar la mediación al lado de la sala de vistas del juzgado. Yo creo que eso ha sido también primordial, el contar con un ámbito en el que se pueda desarrollar. También es cierto que la gratuidad, nos hemos dado cuenta que es muy importante, es decir, el que las partes vean que por intentarlo no van a tener un coste más que el que ya tienen previsto. Entonces, creo que son elementos que ayudan y creo que era como imposible decir que no a este proyecto. Senyora Montañés, en el seu cas, també ara sortia una mica, no? La companya ho comentava, la importància de crear segurament doncs, aquesta dinàmica activa, i aquí també la relació, no? Amb l'equip de mediació i de, també com a jutge seguir present, no? en el cas. Quina és la seva experiència en aquest sentit? Algun cas? No, la vivència justament de com s'han articulat com a equip també juntament amb els companys de l'equip de mediació. Ara li demanaré a lo de los casos. Cas. No, el hecho de la mediación express, este sí. Plan piloto, consiste en el mismo día que está señalada la vista, como comparecen las partes, representados con los procuradores, los abogados, están todos los testigos, todos los peritos, vienen los dos mediadores. Lo que se hace es el salir al pasillo, hacer una invitación a las partes, buenos días, ¿qué tal? Tenemos el pleito X, les presento a los mediadores, estamos haciendo un plan piloto, les invitamos a que pasen a la salita de mediación para intentar llegar a una solución para resolver el conflicto. Entonces, el primer pronto de los letrados es un poco arisco, sobre todo en el día de ayer me encontré un letrado que la primera pregunta que me hizo, señoría, ¿nos está quitando nuestro trabajo? Y claro, delante de su cliente, delante de todas las personas que estaban en el pasillo, y yo le pregunté, ¿le parece poco el que invitemos a las partes a la salita para que intenten llegar a un acuerdo y que su cliente, que es la comunidad de propietarios, en el caso de que se llegue al acuerdo, va a ver todos los defectos que tiene y por los que está reclamando en este procedimiento en un plazo breve? ¿Le parece poco el hecho de que
se vayan a conseguir este acuerdo. Los invitamos dentro de la salita, llegaron al acuerdo y obviamente conseguimos el acuerdo en que la aseguradora demandada iba a proceder a la reparación de los defectos antes del mes de agosto. El letrado agradeció el hecho de que pues se hubiese alcanzado ese acuerdo. Clar, de fet, aquest exemple demostra dues coses, també. La capacitat que han de tenir vostès, en aquest cas, per poder convèncer a vegades a les parts, no?, que s'ho troben de nou. Normalmente vienen ya preparados. Como saben ya que tanto el juzgado 37 como el juzgado 13 estamos en este, colaborando con este plan piloto, los abogados y procuradores ya vienen preparados en el sentido de vamos al 13, vamos al 37, a ver qué es lo que nos va, ¿no? Y entonces ya vienen con ánimo de negociar. Incluso las compañías aseguradoras ya previamente han hecho la llamada a su tramitador y ya tienen ya propuestas de acuerdo, o sea, vienen ya con propuestas de acuerdo porque vienen preparados ya a lo que es el plan piloto. Per tant, també aquí, durant tot aquest temps que s'ha anat treballant, ja hi ha hagut com molta pedagogia i fins i tot doncs, això, no? Sí. Ja s'identifica que pot haver-hi aquesta solució. Exacto. I aquesta possibilitat i les parts ja venen una mica amb Exacto. la predisposició si el client, el representant... Incluso en esta segunda fase hemos reducido los días de mediación. Antes eran cuando intervenía Joan, los martes y los jueves en mi caso. Esta segunda fase ya son los martes y los jueves, cuando yo salgo al pasillo a pedir los carnets, y los abogados y procuradores me preguntan, ¿y dónde están los mediadores? O sea, ellos mismos vienen con ánimo de intentar... de ser invitados sí. a la salita de mediación que tenemos anexada a la sala de vistas. Per tant, veiem que és una proposta que ja es va consolidar. Exacto, o sea, vienen muy preparados y con ánimo. Yo noto cada vez que están más por la labor que de intentar llegar a soluciones. Sí. Algun cas que els hi demanava també, no?, que algun cas que fos representatiu o que fos paradigmàtic, que servís per il·lustrar una mica doncs, les facilitats o els beneficis de la mediació express en aquest cas que s'hagin trobat. Pues alguna vez o más de una vez nos hemos encontrado que si estaba el cliente presente, el cliente le ha hecho un gesto al abogado como diciendo, sí, me gusta la idea, vamos a intentarlo. Y es satisfactorio que ver que por lo menos el ciudadano, a lo mejor es su primera vez que acude, bueno, pues ha oído hablar en algún momento, en algún sitio de la mediación y le parece una buena idea. Luego también nos hemos encontrado con casos con muchísimas reticencias, que pensábamos que tú estás en sala esperando, si llegan trabajando, claro, pero estás en sala esperando porque no sabes si vas a tener que celebrar el juicio o no, y dices, seguro que no van a llegar a un acuerdo, y han alcanzado un acuerdo. Es que recuerdo uno, que yo creo que estaba todavía Joan, que era defectos de vicios de construcción de una comunidad de propietarios en el que había muchísimas reticencias por la parte demandada. Pero bueno, había unos dictámenes periciales y entraron. Y bueno, había muchas pegas por parte del letrado. Mi cliente, llámelo por teléfono, no lo puedo llamar, está de viaje en el extranjero, ahora es de noche. Eran problemas. Era imposible ponerse en contacto con su cliente. Bueno, pues al final se debió poner en contacto con su cliente y se alcanzó un acuerdo. Es más, luego yo me di cuenta, mientras estaba esperando en sala, que la empresa demandada era una empresa familiar del letrado que estaba defendiendo los intereses. Con lo cual, bueno, pues era evidente, él no quería llegar. Pero bueno, luego, en sala de mediación, no sé lo que pasó, evidentemente, nosotros no lo sabemos, pero se llegó a un acuerdo con los dictámenes periciales que había y ya no fueron problemas. Eso, luego esa ejecución se debió ejecutar en el plazo satisfactoriamente. Entonces, son casos en los que realmente dices, pues bueno, aunque haya una reticencia, luego los mediadores han sabido bien desenvolverse bien y han logrado, han tenido esta capacidad de acuerdo. Creo que también ha sido importante
En materia de tráfico, que esto no estaba inicialmente, cuando existen daños personales, no era uno de los casos que habíamos pensado que era factibles para llegar a un acuerdo, y sin embargo, la verdad es que se les ocurrió a Joan y a Elisa decir, ¿por qué no? Tenemos aquí los peritos, entraron los peritos en la sala de mediación y se han conseguido muchos acuerdos en esta materia, siempre y cuando no se discuta la responsabilidad, solo la cuantificación de los daños personales. E incluso creo que también es importante, en algunos casos se han llegado solo a un acuerdo parcial. ¿Por qué no un acuerdo parcial? Bueno, pues se discuten una serie a lo mejor de lesiones o secuelas, se puede llegar a un acuerdo en las lesiones, no en las secuelas. Bueno, pues un acuerdo parcial tampoco es… todo es bienvenido mientras por las partes se pueda alcanzar o consensuar una solució. Senyora Montañés, vostè també té un cas que sempre l'explica. Sí, no sé si ens podria fer una breu dissertació sobre el tema. I també és important, i també és important en aquest tipus de acords que la controvèrsia és 1, 2 i 3. Cuando se consigue el acuerdo, se pueden recoger más aspectos que están fuera de lo que es la controversia, ¿no? Por ejemplo, en el caso de ayer, por ejemplo, una comunidad de propietarios con unas filtraciones de agua, había el agua, las filtraciones había causado multitud de daños, la pericial de la parte actora de la demanda mencionaba 1, 2, 3, 4 y 5 daños, pero con el paso del tiempo las aguas habían causado daños en la puerta del ascensor, se había oxidado y esos daños habían aparecido recientemente, no estaban incluidos en los daños de la demanda. Conseguimos el acuerdo, se consiguió el acuerdo. ¿Qué consiguió la comunidad de propietarios? Que le repare la parte demandada todos los daños que están especificados en la demanda, más la puerta del ascensor que quedó oxidada. O sea, la comunidad salió contenta, agradecida, ¿no?, del acuerdo al que habían llegado, porque si no, esto que suponía volver a interponer una nueva demanda por los daños nuevos. El caso más gracioso, por decirlo así, lo tuve con Joan, el tema de un tema de olores. La parte actora reclamaba la cesación de las actividades, de unos olores, porque supuestamente los vecinos de abajo, cuando cocinaban, pues el señor de arriba no lo podía soportar, los olores que venían de abajo. Solicitaba además una cantidad de dinero, una reclamación de dinero, puesto que el demandante se había tenido que ir de su vivienda, se había ido de alquiler y reclamaba todos los meses de alquiler una buena cantidad de dinero. ¿Qué pasó en la audiencia previa? Pues intenté yo que llegaran a un acuerdo, se propuso la prueba y en la prueba pues yo indiqué a las partes pues sería conveniente un reconocimiento judicial, ir a la vivienda in situ y ver si efectivamente el señor es tiquismiquis y no puede soportar los olores, ¿no? O realidad hay un problema de ventilación en la cocina del piso de abajo. Efectivamente, fuimos al reconocimiento judicial, vino Joan conmigo y allí hicimos una visita en el piso de arriba, en el piso de abajo. Joan se reunió en el comedor de la vivienda, primero con los letrados, luego con las partes, la señora una familia humilde, que vivía con un hijo, ¿verdad? El señor de arriba también se reunió, luego se reunió con los peritos, puesto para ver si había algún problema de ventilación, de los salida de humos de la cocina del piso de abajo al piso de arriba, y Joan consiguió pues una propuesta de acuerdo muy viable para las dos partes, una propuesta de acuerdo que nos costó 8 meses en que se cuajara el acuerdo. ¿Qué conseguimos con este acuerdo? Que el señor del piso de arriba regresara a la comunidad, una buena convivencia del señor de arriba con el señor de abajo, que estaban completamente enfrentados con denuncias, con querellas, conseguimos una buena vecindad entre los dos vecinos y solo ver la cara de satisfacción, luego vinieron las partes al juzgado a dar las gracias de cómo habíamos podido conseguir que ambos vecinos que estaban peleados hasta la muerte
nos dimos un abrazo, o sea, vives, te bajas al te vuelves humana y solo ver la cara de satisfacción de esa familia con el conseguir este acuerdo, pues ¿dónde hay que firmar? O sea, vamos a conseguir acuerdos, porque ¿qué hubiera pasado si vamos a la guerra? Ir a la guerra, ¿qué significa? Hacer el juicio, sentencia, apelación, pues el señor sigue de alquiler, enfrentado, tendría que haber vendido la vivienda, o sea, y bueno, lo que conseguimos, una buena vecindad, ¿verdad, Joan? Hicieron las obras, unas obras porque gracias a los técnicos, los dos técnicos que estaban también enfrentados, se unieron para ver qué tipo de obras, los dos directores, entre los dos hicieron las obras y conseguimos una buena vecindad entre los dos vecinos. Y sobre todo el agradecimiento de cómo la gente vino al juzgado a dar las gracias. De fet, ara moltes vegades quan parlem de la justícia, no, que es parla una mica d'aquesta distància entre el ciutadà i l'administració de justícia, els jutges, no, aquesta imatge doncs, a vegades que té el ciutadà d'ostres, no, he d'anar a judici, exacto, no? Exacto. Tinc un tema personal o un tema de negocis o el que sigui i sempre fa com por, no? I justament aquestes experiències... I otro tema, ¿os acordáis otro tema? Una madre que havia perdut a un hijo per una enfermedad. El cadáver se extravió durante 3 días. Al final apareció el cadáver, pues se equivocaría, ¿no? Funeraria X, funeraria Y, y la madre reclamaba solo daños morales, 15.000, 20.000 sí. Daños morales, pero demandaba la funeraria X, la funeraria Y, el hospital no sé cuántos, el transporte, la empresa de transportes que traslada, o sea, había 5 o 6 demandados. ¿Conseguimos? ¿Cuánto nos costó? 3 horas ese acuerdo, todos llorando, o sea, fue una reunión, ¿os acordáis? Al final, cuando conseguimos, la señora se fue con su dinero, entre todos los demandados habían hecho un esfuerzo solo por humanidad. Yo les rogué a los demandados, por humanidad, sois compañías de seguros. Esta señora ha sufrido la pérdida, ya sabemos que ya está el hijo enterrado, ha sufrido, hagan una labor humanitaria. ¿Os acordáis? Se reunieron entre ellos, hicieron números, cada parte demandada puso, pues yo 2.000, yo 3.000. La señora se puso, ¿verdad?, a llorar como una magdalena. Elizabeth con las lágrimas, yo llorando, todo el mundo abrazado, solo porque ver cómo la señora había planteado en las contestaciones prescripciones, caducidades, excepciones procesales, que si estimas esas excepciones no entras a conocer el fondo del asunto, la señora se habría ido con cero. Solo ver la cara de felicidad de la señora, 4 horas estuvimos allí toda la mañana, el juicio se habría celebrado en 1 hora. Pero solo ver la cara de la madre, el padre, con la pérdida del hijo, no hay palabras. Ara els passaré la paraula per al·lusions als companys. Us acordáis, advocats, molt bona relació. Us acordáis, o sea, fue 4 horas de que yo pasé un fin de semana. Els advocats, l'advocada va indemnitzar l'altre advocat perquè no cobrava res. O sea, hicieron unos chanchullos. Es van indemnitzar entre els advocats. Hicieron unos chanchullos entre ellos solo para que la familia consiguiera su dinero. Para quedarse, ya sea una muerte de un hijo, no lo soluciona con el dinero, pero solo ver la cara de satisfacción de esa persona y los abrazos, y me decían a mí, ¿le puedo abrazar? ¿Cómo que me puedo abrazar? Démonos un abrazo, con las lágrimas llorando, o sea, solo ver eso, o sea, es que todo es mediable. Para mi, el resumen és, todo és mediable. I ara, clar, jo els demanaré als companys del centre de mediació com és la vostra relació, com encareu els casos amb les magistrades, però clar, vull dir, ja sé que és bona i que segurament doncs, ja la dinàmica de treball és més que positiva, no? Com ho feu, això? Joan i jo som quasi un matrimoni. M'ha xivat, tu, equipo. Sí. Clar, ha estat una feina d'equip, realment. Ens hem coordinat moltíssim a l'hora de treballar i també ho hem expressat al ciutadà, no? El ciutadà, quan ha vingut allà, els dèiem que realment treballem en equip, que cada un té la seva part, que la informació que hi ha en la mediació no traspassa les magistrades, i és veritat, perquè ella diu no sé el que passa en la mediació, és així. Ella no ha sabut mai el que ha passat a dins de la sala, perquè hem preservat els principis de la mediació, només han sabut el resultat.
És una feina d'equip que hem treballat conjuntament i després hi ha una cosa molt important que ens hem dedicat a fer. A vegades sabíem que no hi hauria mediació perquè hi havia una reticència duríssima a entrar a la mediació, però no sé com ens ho manegàvem entre tots, que els fèiem passar a la sala de mediació. Per què? Perquè una de les funcions d'aquest programa és difondre la mediació. I aleshores fèiem passar a tothom, perits, parts, advocats, els procuradors, testimonis, acompanyants, els fèiem passar a la sala, a vegades teníem 14 persones a la sala o 15, i els hi fèiem el discurs de la mediació. Aprofitàvem per explicar-los què era la mediació, sabent que no hi hauria mediació perquè en una propera vegada tinguessin el coneixement del que era la mediació. I els hi fèiem una estratègia d'explicació, si era un tema d'assegurança, no ho sé, els hi fèiem els exemples de que la mediació també serveix per temes de família, per separacions, per divorcis, per convivència, i els hi donàvem tot un ventall. Recordem un dia, ja per veure-ho, te recordes aquell advocat tan... Estricte. Estricte, direm de manera, per dir-ho d'alguna manera, estricta, que venia una senyora i el tio va començar a insultar, pràcticament, i a dir que allò era una porqueria, i que la jutgessa, no sé què, li diu, escolti'm, un de la jutgessa se'n va al costat, que està al costat, i li diu a la jutgessa que això és una porqueria i que la justícia no funciona, i no m'ho expliqui, se'n va allà dalt al costat. I li deia a la dona, ens n'anem, a la pobra dona, a la clienta, que ens n'anem. I li dic, miri, nosaltres anem a explicar el que és la mediació, perquè primer hem de saber el que és la mediació abans de decidir si la mediació sí o no. I el tio comença a dir que la clienta que ens n'anem, li dic, miri, això és lliure a tothom, les persones que estan aquí són lliures d'estar i no estar. Per tant, si vostè se'n vol anar, senyor lletrat, vostè se'n pot anar. Dic, aquesta senyora és lliure de quedar-se i si es vol quedar, es queda. El tio se'n va anar i es va quedar la senyora. Sí, es va quedar. Anem a explicar el que era la mediació i quan va sortir, te'n recordes com ens va donar la mà? Sí. Ens va donar les gràcies. D'haver l'empoderat, perquè aquella senyora estava atrapada per aquell advocat. Era una mala persona, vull dir, era un tio que no era bo. Ara faré el parèntesi. Hi ha advocats que són grans professionals i que, a més, també es creuen i que treballen per la mediació. No, que aquella era una mala persona i la tenia segrestrada. Llavors aquella senyora es va sentir alliberada perquè diu, home, estic aquí, i quan va entendre el que era que l'havíem alliberat d'aquell home, es va quedar molt tranquil·la. No, el que passa que, a veure, treballem des del molt respecte als professionals que venen. Està claríssim que en cap moment, el principi de tot és que és voluntari, llavors nosaltres sabem que podran dir que no, que podran dir que sí, o sigui, no sabem quina serà la reacció, trobes gent més que té molt clar que ve a celebrar el judici, que no li interessa per res la mediació, i hi ha gent que, davant de la possibilitat i l'oportunitat que se'ls dona, té ganes de provar-ho o intentar-ho. O hi ha gent que ve amb molta por perquè ve a celebrar el judici i diu sí, por favor, la mediació. O sigui que totes les possibilitats estan obertes, per tant nosaltres treballem des del molt respecte a qualsevol persona que ve i a qualsevol professional que ve. A més, tothom està legitimat per decidir el que vol. Uh-huh. Llavors, no hi ha en cap moment ni cap punt agressiu, ni cap... O sigui, nosaltres anem supertranquils, molt tranquils, a més com el tema no ens va, o sigui, la neutralitat amb això ens ajuda molt a treure'ns tot el pes que hi ha. I treballem des de la professionalitat. Llavors, el que no vol entrar no entra, el que entra i al final diu no, això no m'interessa, o el que decideix que té un client que no li permet celebrar perquè té unes pautes de prèvies a la vista i que té que complir, doncs nosaltres des d'aquest respecte es fa la mediació. Uh-huh. Que és veritat que nosaltres els obrim molt la porta, en el sentit que molta gent et diu és que tinc molta pressa, és que tinc molts neguits, és que no puc. Quants minuts tens? No? O sigui, són frases que ens ajuden. Per exemple, el Joan té una que a mi m'encanta, que quan estàs a mediació, que no sé què, diu, bueno, és que a l'altra sala tots són somnis jurídics. Llavors, aquí estàs en una sala que, no? També el fet de que es puguin treure la toga, de que se sentin en un lloc de pau, de que és una sala amb taula rodona, que és un col·loqui, que tu digues el que tinguis que dir i nosaltres, amb les preguntes o amb el que sé, anem ajudant a...
Una petita cosa, amb el que he dit abans, perquè he posat l'exemple aquest d'aquest senyor, que no era bona persona, ja us ho dic, en cap moment, en cap moment era bona persona. En cap dels seus àmbits de la vida, segur. Però nosaltres, amb la mediació express, sort dels advocats, perquè vosaltres sabeu que una mediació no es pot fer en una sessió, perquè ha d'haver-hi després la consulta, si tu portes béns, has de després consultar el teu lletrat per fer una signatura. Sempre són dues sessions, la mediació com a mínim, no? L'avantatge que teníem allà és que els lletrats estaven també. Per tant, la decisió de signatura, si s'arribava a l'acord, es podia fer en el mateix moment i la vista. Ja hi havia l'assessorament, perquè l'advocat és important, molt important a la mediació. En aquest cas, com dèiem, mediació express, un any aproximadament d'aquest primer programa pilot que continua, que a més ara s'ampliarà, i aproximadament un 44% dels casos que s'han derivat s'han tancat amb un acord, amb aquest marge de 3-4 hores, potser a vegades una mica més de flexibilitat, no? Però que vaja, que és un període curt de temps, no? I intens, que demana també doncs, als professionals, en aquest cas del centre, doncs, que facin aquesta aproximació molt psicològica, no? També molt de saber on estan les parts i de situar-les ràpid per poder acompanyar aquest acord i que, per tant, doncs, veiem que funciona també amb magistrades que encomanen l'entusiasme aquí i espero que també entre d'altres professionals. Passem a un altre dels programes que hem avançat, que ha començat a funcionar fa poc, amb el senyor Fernández Seijo gairebé al capdavant, liderant, en l'àmbit mercantil. ¿Por qué creo que puede funcionar también la mediación en este ámbito? Yo, mi punto de partida es distinto. Yo no soy un hombre de fe, con lo cual no soy un hombre de fe. Tengo la ventaja de que tampoco tengo grandes frustraciones. Y eso también te permite relacionarte con los conflictos de otra manera. En el caso mercantil, fundamentalmente era un reto. Y era un reto por dos factores que creo que son muy importantes. Y es que en mercantil todo es mediable. Y uno de los datos objetivos que nos permite saber que todo es mediable es que tenemos un porcentaje mucho menor de ejecuciones de las que tienen los compañeros de primera instancia y, por lo tanto, hay muchos conflictos en los que el ámbito, el juicio mercantil escenifica un conflicto mucho mayor y en el que pues, la técnica de las partes, de los abogados de las partes, les permiten tomar las resoluciones judiciales como punto de referencia para resolver conflictos que no llegan o casi nunca llegan a ejecutarse. El porcentaje de ejecuciones es muy reducido. Y el segundo de los datos que me permite reiterarme en mi falta de fe es que un porcentaje muy elevado de mis decisiones son objetivamente inútiles. Es decir, que cuando las partes presentan una demanda en el ámbito mercantil están escenificando un conflicto que supera nuestro ámbito de decisión. Nosotros lo vemos, por ejemplo, en el tema de la impugnación de los acuerdos sociales. Conseguir la nulidad de un acuerdo social porque se ha informado poco, se ha publicado mal un edicto o ha habido un conflicto de intereses, realmente no soluciona los conflictos subyacentes. Y en los juzgados mercantiles lo que se produce es una escenificación de situaciones jurídica y económicamente más complejas en las que nosotros somos un peón más. Yo la verdad es que me costaría mucho abrazar a algunos abogados de los... Pero bueno, podemos intentarlo, o sea que no... Pero sí que es verdad que... Al menos que nosotros no invitemos. Que esa, ese elemento empático que podría existir en la jurisdicción civil ordinaria, sobre todo en los conflictos en edificios o en esa catarsis, nosotros no la tenemos, pues son señoras, señores y señores muy serios que plantean pues, cuestiones que son muy sofisticadas. Entonces, a partir de ahí, para nosotros el reto era que en el ámbito mercantil, donde tenemos muchos procedimientos o conflictos en masa, introducir una serie de elementos culturales que nos permitieran integrar la mediación en sistemas de solución de conflictos como un instrumento normal. Para eso, para la experiencia nuestra ha sido fundamental
el apoyo y el impulso de decanato, de que Cristina en todo momento nos ha dado no solo el apoyo técnico, sino también el apoyo empático de decir, oye, tenéis que intentarlo. Y luego, en el caso de Mercantil, los letrados de la Administración de Justicia están haciendo una selección previa de los procedimientos que se sujetan a mediación. Con lo cual, el proceso de mediación lo iniciamos cuando se presenta la demanda y el letrado de la Administración de Justicia, por lo menos en mi juzgado, el Xavi García Bonet, me dice, oye, aquí hay un asunto en el que yo creo que se podría mediar, o mírate este asunto, porque aunque técnicamente es muy complejo, se podría mediar. Entonces, a partir de ahí, el segundo elemento, y en eso coincido con mis compañeras, es que la mediación obliga a una mayor implicación, y es que el juez en todo momento tiene que trasladar que su mayor deseo es poner la sentencia en ese asunto, es decir, que realmente es un asunto que jurídicamente merece la pena y que a partir de ese entusiasmo sentenciador y ese conocimiento en profundidad del conflicto, ellos tienen que buscar una vía que dé una satisfacción real al conflicto que hay entre las partes. Yo sí que creo, y si lo conectamos con el frustrado proyecto de ley de eficiencia procesal, que la idea que tuvo el legislador hace algunos años de introducir la mediación como un elemento de normalización dentro del procedimiento judicial, sobre todo si no tiene incidencia en los tiempos judiciales, puede ser muy positivo. Claro, los viejos dinosaurios venimos de la conciliación como requisito previo a interponer el antiguo menor cuantía. Y la incidencia que esas mediaciones o los que venían en el ámbito laboral. Entonces, para mí es una cuestión fundamentalmente cultural. Y además es importante que fracasemos en algunos intentos de mediación, porque a veces el no conseguir que una mediación llegue a buen puerto sí que nos permite tener algunas ventajas culturales. Nosotros hemos detectado en los procedimientos que se han llevado a mediación que en muchos casos se ha llegado a soluciones de resolución de conflictos extrajudiciales, o sea que la mediación no ha terminado en un acuerdo, pero sí que ha permitido romper unos techos, unas barreras que existían. Se han reducido sensiblemente los recursos a las decisiones judiciales, es decir, que como han tenido la oportunidad de mediación, luego la sentencia que se ha dictado en el caso de fracaso ha sido asumida como un mal menor y entonces hemos reducido el trabajo de la audiencia y no hemos tenido ejecuciones. O sea que en todos los casos que hemos llevado a mediación no ha habido una ejecución judicial. Por lo tanto, a mí sí que me parece que ahí ha habido una composición. Lo que pasa es que nuestro reto debería ser que la litigación en masa pasará por procesos de mediación extrajudiciales y que permitieran dar respuesta a las disfunciones del sistema. Nosotros lo hemos tenido en tráfico aéreo, lo hemos tenido en condiciones generales de la contratación, lo estamos teniendo en los cárteles de los camiones y de los coches, y yo creo que son los grandes retos. El que por parte de las administraciones públicas se ofrezcan a los ciudadanos de estos conflictos que abocan a cientos de personas a soluciones razonables. Y esta semana se ha abierto una pequeña ventana porque en el caso del cártel de los camiones, que afecta a cerca de 80.000 compradores de camiones, una de las firmas, Daimler, está empezando a desistir porque están empezando a llegar a soluciones de conflicto. Entonces, eso a mí me parece que es positivo. Y bueno, lo de abrazar abogados, pues ya llegará. I en aquest cas, quin creu fins ara, quin creus que són el tipus de casos que tenen més fàcil o que ara mateix poden avançar més en l'àmbit de la mediació mercantil? Para nosotros los más amables son los conflictos familiares enmascarados en sociedades patrimoniales, que tenemos muchos conflictos matrimoniales o conflictos padre-hijo. Yo, de hecho, he llegado tarde a la sesión porque un padre había impuesto una demanda impugnando la sociedad familiar porque el hijo le había hecho una marranada y había hecho una ampliación de capital y había diluido al padre. Entonces, en tema de sociedades
digamos que es un campo en el que los factores emocionales permiten llegar a soluciones mediadas, y yo creo que ahí es donde hemos tenido el porcentaje más alto de éxitos. Y otro ámbito es el ámbito de la competencia desleal, en el que también hay mucha pena de banquillo. Entonces, en muchas empresas en las que un trabajador cualificado pues ha abandonado la empresa para crear otro negocio y se ha llevado una parte de la clientela, pues allí hemos conseguido acuerdos, sobre todo porque ahí los elementos subjetivos o la pérdida de confianza en personas que están llevando un negocio hace que sea mucho más fácil la mediación, pero yo el 100% de lo que entra en un juzgado mercantil podría ser objeto de mediación y a medio plazo será objeto de mediación, porque la respuesta judicial yo creo que es excesivamente lenta y no siempre es satisfactoria. Y luego, además, los procesos de ejecución patrimonial son muy gravosos. Entonces, yo creo que deberíamos aspirar a que todo lo que fuera patrimonial pudiera pasar por la mediación. I costa, en l'àmbit mercantil, costa més arribar a les parts? És a dir, en la majoria de casos sempre hi ha un apoderat, un advocat, no? que fins i tot és el que interlocuta directament amb vostès, no? en tant que representant de la part. I no sé si aquí hi ha com també molta tasca a fer a nivell pedagògic, és a dir, que finalment doncs, l'empresari, el soci, doncs, vegi que més enllà del que el seu advocat, sense voler insistir en el tema, o apoderat, li pugui recomanar o pugui tirar sempre per l'estratègia d'arribar a judici, no? Doncs si més enllà d'això, la possibilitat de la mediació, que ho puguin veure com una alternativa més beneficiosa, fins i tot que en algun cas arribés a la celebració d'un judici. Bueno, nosotros el problema que hay en procedimientos mercantiles es que muchas veces la parte ni siquiera es consciente de que hay un procedimiento judicial. Por ejemplo, en transporte internacional, donde las partes son sustituidas por las compañías de seguros y las compañías de seguros por los abogados de compañías de seguros. Entonces, hay veces que nos cuesta. Queríamos aprovechar las nuevas tecnologías para sugerir que las partes se conecten en online al desarrollo de los juicios, porque sí que es verdad que a veces los letrados o las letradas que actúan en estos procedimientos se escudan en, oiga, no, mire usted, no tengo instrucciones de mi cliente, tengo que consultarlo, mi cliente pues está en Berlín, pues está en Polonia, y eso hace que se complique. En uno de los casos donde la mediación aparentemente fracasó, que fue en un conflicto entre el Fútbol Club Barcelona y la Nike. Digo que aparentemente fracasó. Luego los abogados nos han trasladado que, como consecuencia de las sesiones de mediación, han llegado a acuerdos intraprocesales que van a hacer que el procedimiento sea mucho más fácil. Y ahí está claro que ni el juez ni el mediador tiene la capacidad de llegar ni en la cabeza del Fútbol Club Barcelona, en el caso de que tenga cabeza, que ese es otro problema, y mucho menos llegar a la cabeza de la Nike. Y sin embargo, los abogados nos trasladaron hace unas semanas diciendo, mire, como consecuencia de la mediación, lo único que pedimos es que nos den una respuesta jurídica a un problema muy concreto, y hemos aceptado, hemos renunciado a determinada prueba, y yo creo que eso es muy positivo. No sé si els sembla, si podem obrir un torn breu de preguntes, si alguna de les persones que ens acompanya doncs, volen adreçar alguna qüestió, aprofitant doncs, que tenim, mire, doncs, cap aquí, els companys, a veure si poden apropar el micro, i si no els sap, no, aquí, i si no els sap greu doncs, presentar-se. A veure, ara mirem un... Torni-ho a provar. Ara sí. Maria Eugènia Alegret, magistrada de la Sala Civil i Penal del Tribunal Superior de Justícia. Bueno, felicitar per la iniciativa. Ja no torno a parlar ni del jutge, ni del centre, ni del departament. Tots felicitats. I jo volia adreçar-me una pregunta als mediadors, perquè no tinc ni idea, i jo no sé si potser no es pot contestar, no ho sé, però m'agradaria conèixer la metodologia que utilitzeu, no parlant de casos concrets, sinó
com en general, per aconseguir, perquè ja han dit que sou fantàstic, que aconseguiu molts acords, i suposo que és que utilitzeu una metodologia doncs, molt bona per aconseguir aquests acords, i m'agradaria conèixer una mica per sobre, evidentment, quina és la metodologia que utilitzeu. A veure, el que sí que és veritat és que és un equip de treball i la derivació que fan els jutges és superimportant. Està clar que les parts que jo vaig i els digui «quieren entrar en mediació?», em diran «jo m'he de celebrar sense cap problema». No? I és veritat que al final és un equip. Llavors, des del moment que ells conviden, és veritat que les parts tenen totalment llibertat per decidir. Nosaltres els convidem a passar a la sala de mediació i aquí sí que, clar, tot té que ser molt ràpid perquè els hem de fer la sessió informativa, primer explicar d'on ve tot aquest programa, per què està fent el Departament de Justícia, no? O sigui, no és aquella idea, hem començat la mediació, sinó perquè els demanarem dades, perquè fem la sessió informativa. Llavors, també fem la sessió informativa. I una de les coses que també diem és que hi ha molta gent que té pressa, el que dèiem abans, no? Una cosa és, bueno, doni'ns confiança, un moment, no? Faci un vot de confiança, entri i mirem de veure si podem parlar. També és un espai de diàleg on ens sentem que és un lloc de pau, o sigui que no anem a discutir res. També els diem que no permetrem que facin cap al·legat jurídic, no van a celebrar cap judici, no cal que ens convencin de la seva posició ni res, i que anem a centrar bé l'objectiu, el que és important, no? Què és important aquí, per tu què és important i què és important per tu. I a partir d'aquí puguem començar a treballar i escoltar molt bé a les dues parts per poder centrar-ho bé. No? I és veritat que fem tàndem, o sigui, amb el Joan es fa un tàndem perfecte, perquè jo potser sóc més jurídica, més recta, i ell té la part més educativa, més de... Escolti-escoltica, no? Això. Sí, el que treballem, bàsicament, com a mediadors, primer de tot és basar-nos en els principis de la mediació. Si els diem que és voluntari, com ho aconseguim, aquest espai, no? Si diem que és voluntari, és oferir-nos-hi la voluntarietat realment. I si vols estar, estàs, i si no, marxa. Tot això, a veure, amb tota l'elegància del món, però que ho sàpiguen. La nostra imparcialitat la hem de demostrar a la sala. Hi ha tècniques per demostrar la imparcialitat, que vol dir que si jo li dic molt bé maca, doncs a l'altre li dic molt bé maco, com diuen molt, no? Ho has de fer. Has de fer tota l'estona, ho pots fer amb la paraula, ho pots fer amb el gest, ho pots fer, però que ells vagin veient que tu ets imparcial. Que vagin veient que estàs treballant per tots. Aquestes són les eines, és demostrar realment els principis de la mediació, portar-los a la taula, la confiança. Que és voluntari, que ets imparcial, que nosaltres el que farem és treballar per tots, ho demostrem. Que nosaltres no estem implicats en res, que no tenim cap interès, tampoc és veritat. Nosaltres sí que tenim interessos. Tenim interessos. Tenim interessos en l'individual perquè solucioni. Tenim uns interessos que són els de la col·lectivitat, que solucionin les parts col·lectives. Vull dir, a nosaltres ens interessa que la justícia, doncs, com a bé comú, no faci una despesa a tots els nivells que sigui inútil. Ens interessa rentabilitzar això. Ens interessa que la societat no pateixi més enllà de per certs efectes, perquè també estem parlant de penal, estem parlant de tot, de certs efectes del propi delicte o dels propis, no sé, en un cas mercantil, que pugui afectar a famílies o a la pròpia economia, doncs també estem a posicionats amb el tema de que resolgui això, no? Que es vagin resolent coses per la pacificació. I ells ho han de veure, les persones, aquest fet. És això el que fem, no fem res més. No, i també... I dir-los, mira, ara anem a estar en una mediació que tenia certa complexitat, bueno, bastanta complexitat, doncs anem a arribar a un punt, que aquí està la companya que anem a fer amb la Sandra, i els anem a arribar a dir, bé, avui és l'últim dia, senyors. S'ha acabat. Hem analitzat tot, hem fet tota la feina que havíem de fer, i avui els mediadors han dit que s'ha acabat la mediació. No hi ha res més a remenar, no hi ha més temps a perdre, no hi ha res més a invertir. Sàpiguen que això va en sèrio. Aquesta serietat també fa molt. I aquí és on t'acceleres o ho perds. I això ho fèiem a la sala. Dèiem, bueno, tenim un temps per treballar, no podem estar aquí perdent el temps.
és que a mi aquest sistema tan ràpid, no, és el que hi ha. És una oportunitat que tenim, és una oportunitat que els hem posat, ho estem analitzant, tinguin vostès la satisfacció de participar en un programa pilot que després definirà el futur, si serveix, no serveix, per qui serveix. Empoderar la gent en aquest sentit. No. És això la resposta més o menys? No, i també, a veure, també hi ha una cosa important, el fet de que tens uns magistrats que s'esperen, no? Que no s'estan prenent això com, ui, bueno, jo ja he tancat la porta, el que he passat als mediadors, no, estan a la sala esperant a que nosaltres acabem la mediació per traslladar, i això al final no és una que el jutge no s'implica, sinó que el fa més humà i que el fa preocupat pel seu cas. No? Llavors, el fet de que també els dona la capacitat a ells de poder resoldre el seu assumpte personalment, o sigui, que al final capacites també la part, la fa responsable del seu assumpte perquè pugui prendre les millors decisions, pugui controlar el risc, pugui saber quant temps li vol dedicar, quants diners, no? Al final també li fas aquesta reflexió perquè no és una cosa de, oh, mira, és que el jutge ho ha deixat estar, sinó que el jutge s'ha implicat en el teu assumpte, l'ha escollit perquè et puguis decidir tu. Mm-hmm. Doncs em sembla que ara sí que ja els donaré les gràcies a tots cinc per haver participat d'aquest espai, de la taula, i sobretot per agrair-los la voluntat d'evangelitzar una mica i d'explicar l'experiència de forma molt pedagògica i en aquest cas davant doncs, de professionals també que estan implicats en aquest tipus de qüestions. Moltes gràcies a tots cinc i ara doncs, per tancar li donarem pas a la directora general de Dret, la senyora Imma Barral, que farà la cloenda de la jornada. Podem passar per aquí. Un moment. Bé, bon dia altre cop a tothom i molt breument perquè ja quasi ens han passat del temps i de fet lo important ja està dit i ja ho han vist, no? I crec que aquesta segona taula ha explicat una mica totes les dinàmiques que hi ha en aquesta mediació express, perquè ha funcionat, perquè hem apostat per ella i perquè és una experiència que volem que continuï en el futur. De fet, és la forma de portar la mediació en aquest sentit en l'àmbit judicial. I ho he dit abans, ha quedat palès al llarg de totes les intervencions, però voldria tornar-ho a mencionar. La via de la justícia tradicional, per dir d'alguna manera, i la via de la mediació i en el futur d'altres ADRs són vies complementàries. Aquí s'ha dit alguna vegada que tot és mediable. I una vegada, quan jo començava en l'àmbit de la mediació, vaig preguntar a un mediador molt expert quins són els conflictes realment mediables? I la resposta va ser: no hi ha conflictes mediables i conflictes molt mediables, no mediables. El que hi ha són bons i mals mediadors. I per tant, una mica la qüestió està en veure com aquest projecte de mediació express civil, aquest inici de mediació mercantil i aquest futur programa de mediació en Associació Internacional de Menors, doncs intenten donar aquesta resposta comuna, no? Comença per una demanda però acaba resolent-se per mediació, o potser no resol per mediació però en canvi bé, hi ha algun principi d'acord o hi ha alguna qüestió que les parts poden fer. No? I anem, jo crec que el futur és així de complex el que fa a l'administració de justícia la resolució de conflictes, perquè difícilment es pot treure cap element d'aquest servei, d'aquesta equació. Ja sabem que a l'Estat hi ha un projecte de llei orgànica que es diu específicament d'eficiència al servei públic de la justícia, on, ja s'ha dit, s'incorpora els mitjans alternatius. Hi ha qui diu que són adequats, no, deixem la discussió per un altre moment, de resolució de conflictes abans d'una demanda civil.
Això és important perquè pot canviar bastant la forma de funcionar i sobretot pot tenir un efecte pedagògic en la ciutadania que vegi en aquesta altra forma de resoldre conflictes també alguna cosa que pugui donar-li satisfacció en un moment de conflictivitat. Com s'ha dit, en el conflicte no hi ha només la demanda judicial, no hi ha només arguments jurídics, sinó que normalment hi sol haver tota una qüestió de relació humana o de conflicte que intenta aflorar per la via en la demanda judicial i, per tant, hem de ser capaços des del propi Servei de Justícia de donar una resposta adequada, sigui quina sigui la manera d'enfrontar-lo. En aquesta mateixa línia, breument vull dir d'aquí una setmana, suposo, sortirà informació pública l'avantprojecte de llei de mitjans alternatius de resolució de conflictes a Catalunya, que pretén ser una regulació de l'exercici professional de la mediació i dels altres ADR, de la conciliació, del dret col·laboratiu, de la negociació assistida, etc., perquè creiem que és una forma vàlida de solucionar controvèrsies i aquest exercici professional pot redundar, per tot el que acabem de veure, també en aquestes mediacions intrajudicials. No? Per tant, tenim, jo crec que la línia està iniciada, de fet aquí a Catalunya des de fa molts anys amb la labor que ha fet el Centre de Mediació de Catalunya, abans Centre de Mediació Familiar, des de fa més de 20 anys, i crec que l'aposta que s'ha fet i que de fet, com saben, des de l'any 2020 a la Unitat Col·laborativa i del 2022 per la Mediació Express és doncs una bona mostra d'aquesta voluntat de fer difusió de la mediació i de dur a terme projectes concrets i esperem que això pugui despertar moltes altres iniciatives en aquest sentit perquè segurament la justícia del futur demana aquesta aproximació. I no gaire cosa més, passo al capítol dels agraïments. Voldria agrair al Centre de Mediació, a la seva directora, a la Bet Saltor, que va ser la primera que em va parlar de la mediació express, en un moment en el que jo pràcticament no sabia el que era i que ens va semblar molt interessant, que vam apostar per aquesta idea juntament amb la consellera i els resultats doncs, els tenen al davant i els han pogut escoltar en aquesta jornada de presentació d'avui. També, molt sincerament, a la jutgessa degana de la Ciutat de la Justícia, perquè és ella la que també va apostar i aquest tipus de projectes només poden ser fets des de les dues bandes de la història, no? Des de l'administració pública que vol tirar endavant aquests projectes, però també des de la receptivitat dels jutges. No? I per tant, també agrair molt sincerament a tots els jutges que han pres part en aquestes iniciatives, tant a civil com mercantil, sobretot perquè, i crec que s'ha vist en aquesta segona taula rodona, la seva labor és imprescindible. O sigui, si la mediació express té una justificació, és que es fa dins del procés judicial i està liderada pels jutges. I aquesta és la gran peça, no? que converteix aquesta complementarietat que els deia en bàsica. És a dir, no tenim una justícia tradicional i la mediació per una altra banda, que són vies paral·leles que no es troben mai. No. Tenim els mitjans adequats dins de la possibilitat d'actuació dels propis jutges i això té un valor impagable. Després també, evidentment, els mediadors, l'Elisabet i el Josep, i el Joan, perdó, que han estat aquí des del principi dándolo todo, no, diria, si em permeteu el símil, perquè bé, havíem de tenir una possibilitat de que això funcionés i que aplicant els mitjans propis això fos la millor manera de dur-ho a terme. No? I crec que no m'oblido ningú, Mercedes Caso, Roberto García Ceniceros, tots dos heu estat abans de que jo arribés aquí, però molt implicats en l'assumpte, us agraeixo molt avui la vostra presència aquí i simplement dir que es poden fer d'altres coses, es poden fer de forma diferent, però l'experiència que tenim nosaltres fins ara és aquesta, la que us hem volgut explicar i esperem que ben aviat puguem començar la segona fase del projecte de mediació civil a la Ciutat de la Justícia i puguem enfortir i tirar endavant tota la resta de programes que tenim a altres
tres punts de Catalunya, una dinàmica una mica diferent, però que estan participant de la mateixa lògica. Gràcies a tots per la vostra atenció i espero que ho hagueu trobat interessant. Bon dia.